Sí, jo també m'encomano les últimes paraules del senyor Puigdomènech, en què hem hagut de sentir moltes vegades en aquest ple, que els que repetim durant força anys, que estàvem gastant els diners de contribuent parlant de temes que no ens afectaven a nivell municipal. Jo estic encantada de parlar de política, sempre els he dit, però com a mínim, benvinguda a la contradicció, estem parlant de qüestions que no són municipals, parlem-ne, perquè la diferència, com ho he dit abans, no? En l'acord i en la distensió, i en la distensió és on hi ha la política, però bueno, vull dir que es noti aquest canvi d'actitud i canvi de temàtica. En la moció que vostès plantegen, la CUP, diguéssim, clar, hi trobem matisos amb qüestions, no? Primer pensem que és una moció que barreja coses d'índole massa diferent, no? I malgrat nosaltres som molt crítics i som molt crítiques, a mi no ens agrada en absolut que el senyor Ribó accepti regals del senyor Jordi Soler. Pensem que s'ha de ser honest i depèn de quins llocs públics, no? De quins càrrecs públics. A més, és important també semblar-ho, que no sabem quin serà el desenllaç d'aquesta qüestió, però que en tot cas una persona que ostenta aquest càrrec doncs, no hauria de prestar-se, depèn de quines situacions, i per tant aquí ens haguessin trobat debatent sobre aquesta qüestió. Veiem que hi ha una barreja intencionadament política i vostès, en un dels atesos o de la contextualització que fan de la reprovació, barregen o posen a la mateixa alçada acceptar regals d'un empresari implicat en la trama del 3% amb la confecció d'informes sobre l'1 d'octubre, que és una activitat que per molt que a vostès els semblés horrible i horripilant, i va participar milers de persones del nostre país de forma política, voluntària, solidària, i per tant és una cosa que va existir. Moltes d'aquestes persones van sortir ferides, moltes d'aquestes persones van sortir amb seqüeles psicològiques, per tant és normal que el síndic de greuges d'un país atengui si se li demana un informe de les administracions a nivell personal en relació al que va passar l'octubre, així com altres fets que parlen com el 6 i el 7 de setembre, etc, etc. Per nosaltres aquesta intencionalitat, no, aquests xurros amb merines, ho descafeïna, ho desvirtua tot bastant, i nosaltres, clar, ens veiem obligades a escollir. Si vostès ens fan obligar a escollir, doncs escollirem que no, els hi votarem en contra, evidentment. Però jo penso que vostès ja busquen això, perquè si no, no barrejarien qüestions que són tan sumament diferents. Bueno, aquesta intencionalitat és la que a nosaltres ens fa pensar que és una moció que el que vol, diguéssim, és el desgast, costi que costi, doncs, d'aquesta figura, i malgrat hi ha elements del senyor Ribó que no ens agraden i pensem que hi ha flagrants faltes de transparència que s'haurien de parlar en les seus que pertoqui, votarem que no la moció, per ser una moció volgudament, diguéssim, que barreja qüestions. Merci.